Aquest grau s'estructura en matèries clàssiques de l'àmbit de l'enginyeria, així com matèries de la bioenginyeria i també de l'àmbit bio. Els ensenyaments estan estructurats en quatre grans eixos. El primer d'ells seria el de la telemedicina, el segon d'ells seria el processat d'imatges biomèdiques i l'aplicació de tècniques de la intel·ligència artificial per a la presa de decisions per al diagnòstic, el tercer seria la instrumentació clínica i biomèdica i el quart d'ells seria el tractament massiu de dades i el tractament també de dades òptiques. Quan he sentit parlar d'aquest nou grau de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, he pogut analitzar la guia docent i les formacions que té. Penso que és un grau molt atractiu i amb moltes sortides professionals, perquè el sector de les tecnologies mèdiques avui dia és un dels més innovadors. Per tant, personalment, sí que el faria. Els hospitals són institucions altament tecnificades, on tenim cada vegada aparells diagnòstics i de tractament més complexes, que necessitem el suport d'experts en fer-los anar i en interpretar dades. L'avenç tecnològic és molt important en l'avenç en la medicina i en aquest aspecte els enginyers biomèdics juguen un paper fonamental per l'avenç en medicina. El sector industrial de les empreses que es dediquen al sector mèdic és un sector que està en expansió. Els grans avanços tecnològics estan permetent que les empreses puguin desenvolupar equips cada cop més sofisticats i més avançats que permeten el tractament de moltes patologies amb unes tasses d'èxit molt més elevades.